Des d'avui i fins dimecres 9 de desembre passaran per les illes 224.668 turistes. Això és un 28% més que l'any passat per aquestes mateixes dates. Les seves nacionalitats, sobretot l'escandinava, alemanya i espanyola. D'aquests, 167.996 queden a Mallorca, on l'ocupació hotelera és del 45%. A indrets com Palma, però, on la planta hotelera està oberta al 100%, alguns establiments han penjat ja el cartell de complet. Bueno, afortunadamente estaremos al 100% de ocupación. L'any passat, per aquesta temporada, teníem de 22 habitacions lliures. Enguany tenim la sort de tenir-ne només 4. I és que, tot i que n'hi ha molts que han decidit, expliquen les agències de viatges, gastar un poc més i triar destinacions com el Carib o Nova York, totes les capitals espanyoles tenen tirada aquest pont, creixent així el turisme interior. La ciudad se ha ido consolidando como destino de City Break y son los españoles los que empiezan a tener en su mapa de selección de destinos a Palma de Mallorca junto con otras ciudades, ¿no? Que antes no competíamos, ¿no? Pues para compras, para cultura. Caixa esperen fer també durant aquest pont les botigues. Moltes ens comenten tindran obert gairebé cada dia. És un pont important, sí. Sobretot antes de les festes, perquè aquesta és una poca fluixeta, però sí, esperen bastanta gent. Encaran un poquito ya las fiestas y bueno, y el hecho de que tenga la gente una serie de días así seguidos y esto, pues supongo que va a ser factible para nosotros. Esta campanya d'estiu també ha estat molt bona, o sigui que les previsions per aquest pont i aquest Nadal seran molt bones. De fet, aquesta multinacional ha esperat fins avui per reobrir aquesta tenda a Palma després de mesos de reforma. Unes obres que s'han fet expliquen respectant al màxim les característiques d'aquest emblemàtic edifici. Així es manté el sòtil original i un gran espai central que recorda el pati de butaques de l'antic cinema, construït aquí l'any 1931.